Els voluntaris de Protecció Civil van rebre una reproducció de la Creu de Sant Jordi com aquesta de mans de l'Ajuntament abans del ple de dijous. L'any 2021, la Generalitat va atorgar aquest distintiu de forma nominal a l'Associació d'Argentona, la primera registrada a Catalunya però va fer-la extensiva a la resta de 150 cossos catalans. El govern català reconeixia així el seu servei a la societat davant de riscos i emergències, sobretot arran de la pandèmia. L'octubre passat, durant la celebració del Dia de Protecció Civil de Catalunya, es va lliurar un diploma a les entitats i ara ha arribat aquesta reproducció. Tot plegat en un bon moment per al cos santaleuenc. La crida que va fer la tardor per aconseguir nous voluntaris està donant fruits. Tenim 7 aspirants, joves, vull dir, tenim una forquilla de 18 a 40 anys i tenim relleu generacional i ens va molt bé perquè estan bastant cascats i amb això bueno, doncs ja anem remuntant i tenim 2 més a l'espera, o sigui, tenim 7 i 2 amb portes per entrar. I si ve més gent, doncs benvinguda serà. Un d'aquests aspirants és el Xavier Ávila. Va fer el primer servei durant la cavalcada de Reis. Que m'encanta l'ajuda al poble al final i jo ja vinc de fer de ser voluntari a la Creu Roja molts anys i mira, vaig veure un anunci de Protecció Civil i em vaig apuntar per fer l'ajuda al poble, al final, l'ajuda al poble. Per ser integrant de ple dret, els candidats han de superar, entre d'altres requisits, un període de prova de 3 mesos, realitzar 3 cursos a distància de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya i disposar d'un informe favorable del cap d'unitat. Amb la incorporació dels aspirants, els voluntaris de Protecció Civil de Santa Eulàlia es poden elevar a 17.